Avui prenc possessió com a regidor de la candidatura d'Unitat Popular perquè 1.720 veïnes i veïns van exercir el seu dret a vot per defensar unes idees, un projecte i un model de ciutat. A dia d'avui encara les persones electes no podem exercir el nostre dret a la representació política si abans no jurem fidelitat al rei d'Espanya i a la seva Constitució. Les meves idees i les idees del projecte pel qual ens van votar 1.720 persones són independentistes i republicanes. Fer-nos jurar fidelitat a allò que precisament volem canviar és un acte anacrònic i antidemocràtic. Però ja que ens ho fan prometre per imperatiu legal i ens posen el tema dins de l'equació, crec que resultarà pertinent parlar uns minuts sobre aquest rei i sobre aquesta Constitució. L'actual rei d'Espanya ho és perquè el dictador Francisco Franco va nomenar el seu pare, Juan Carlos I, després de fer un cop d'estat, una guerra i una dictadura contra la democràcia republicana. La monarquia, doncs, és encara avui una imposició franquista que mai s'ha sotmès a una votació neta. En els últims 300 anys, 10 generacions de Borbons han governat Espanya, sempre protegits per l'exèrcit, les lleis, la corrupció sistemàtica i l'enriquiment personal. L'actual rei emèrit, Juan Carlos I, ha abdicat i ha fugit del país quan s'ha sabut que és un lladre i que ha comprat amb diners públics el silenci de les seves múltiples amants. Aquest és el personatge que el mateix Franco va escollir per succeir-lo com a cap d'estat. I a quin preu? Què li va demanar Francisco Franco a Juan Carlos I a canvi de fer-lo rei? Doncs el motiu el va confessar el mateix monarca en un documental emès per la televisió francesa. Va dir: «Días antes de morir, Franco me cogió de la mano y me dijo: Alteza, la única cosa que os pido es que preservéis la unidad de España». Curiosament, aquest documental va ser coproduït per Televisió Espanyola, però mai s'ha arribat a emetre a Espanya. La censura, encara present avui, ha estat una eina imprescindible per protegir la monarquia corrupta. Després d'abdicar, Juan Carlos I va passar la corona al seu fill, Felip VI. L'1 d'octubre de 2017, el poble català es va organitzar de forma heroica i exemplar per exercir el seu dret a l'autodeterminació. Centenars de policies enviats des d'Espanya van executar una repressió indiscriminada contra qualsevol persona que estigués a prop d'un col·legi electoral. Gent de totes les edats, dretes o assegudes, amb les mans en l'aire, van rebre una repressió injustificada i desproporcionada, tot per voler votar. Aquella mateixa nit, l'actual rei va fer un discurs televisat recolzant aquella repressió i amenaçant el poble català de conseqüències encara pitjors, si se'ns acudia fer complir el resultat de les urnes. No ens hauria d'estranyar que a Felip VI li posessin aquest nom en honor a Felip V, l'avantpassat seu, que mitjançant una guerra i una repressió terribles va imposar els decrets de nova planta, va abolir les institucions pròpies dels països catalans i va intentar assimilar el nostre país a les lleis, les llengües, la llengua i els costums de Castella. Un Borbó seguint la dinastia dels Borbons. Per ser regidors, o qualsevol tipus de càrrec electe, l'Estat també ens obliga a jurar la Constitució. Guardar i fer jurar la Constitució, concretament. Si jurar fidelitat al rei és una contradicció al meu republicanisme, jurar la Constitució és una contradicció al meu independentisme. L'espanyolisme, que a vegades s'autoanomena constitucionalista, fa veure que la defensa molt la Constitució quan es tracta de la unitat d'Espanya. Però en realitat de la Constitució només en fan complir els articles que els interessa. Deixeu-me que parli només de 2 articles en concret, el 35 i el 47. L'article 35 diu: «Todos los españoles tienen el derecho al trabajo y a una remuneración suficiente para satisfacer sus necesidades y las de su familia». Si tots els polítics i jutges que diuen defensar tant la Constitució haguessin de viure amb el salari mínim interprofessional, que són menys de 1.000 euros al mes, segur que en menys d'una setmana declararien il·legal aquest salari mínim. Però és que, a més, l'article 35 continua: «Sin que en ningún caso pueda hacerse discriminación por razón de sexo». I això està escrit des de 1978, però a dia d'avui les dones encara reben de mitjana un 22% menys que els homes per fer la mateixa jornada laboral i encara concentren bona part de les feines sense contracte i de les reduccions de jornada per tenir cura de la mainada o de persones amb dependència. Aquest és l'article 35 de la Sagrada Constitució que juren defensar i que ja veiem que porta incomplint-se des del dia que es va signar. Però què diu el 47? Diu: «Todos los españoles tienen derecho a una vivienda digna. Los poderes públicos deberán promover las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación». A quants polítics i banquers ha jutjat el Tribunal Suprem o el Tribunal Constitucional per haver especulat amb l'habitatge fins a provocar centenars de milers de desnonaments?
Quantes lleis o quantes operacions especulatives ha paralitzat el Tribunal Constitucional en pro de l'article 47 de la Constitució? La realitat és que l'Estat, l'Estat en majúscules, només ha actuat de forma contundent i implacable quan s'ha amenaçat dos articles de la Constitució, l'article 2 i l'article 1.3, la unitat d'Espanya i la monarquia. Per defensar aquests dos articles han sigut capaços de dissoldre un Parlament democràtic, suspendre l'autonomia de Catalunya, enviar a la presó els presidents d'Òmnium Cultural i de l'ANC per organitzar manifestacions pacífiques, enviar a la presó tot un govern per convocar un referèndum d'autodeterminació i condemnar a la presó o a l'exili a desenes de persones més per delictes d'opinió i participació política. Anna Gabriel, Marta Rovira, Valtònic, Pablo Hasél, i la llista no s'acaba perquè la repressió continua. I per anar acabant, assumeixo la responsabilitat de regidor d'aquest Ajuntament sotmès només a la voluntat popular de la gent d'Olot. Em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social dels països catalans i de la resta de pobles del món. Em comprometo a fer-ho de forma honesta, sincera, constructiva i autocrítica. Em comprometo a escoltar i aprendre abans de parlar i proposar. I em comprometo a construir un futur millor pel planeta i per tots els éssers vius que l'habiten. Tot això sí, que lliurement i en plena consciència ho prometo.